Avui a l'espai de l'entrevista del Maresme.info hem convidat en Josep Tiana i l'Edurne Vega. Ell és el portaveu de Decideix Llavaneres i ella és la cap de comunicació d'aquesta mateixa entitat, Decideix Llavaneres. Doncs bé, bona tarda a tots dos. Bona tarda. Primer de tot, doncs, gràcies per haver vingut a Canal Català Maresme i us animem doncs, a treballar per a preparar aquesta consulta sobre la independència de Catalunya que tindrà lloc el dia 28 de febrer. Per explicar una mica doncs, com us vau formar, quin és el vostre origen, etc, etc, com funcioneu, qui ens ho podria explicar això? Doncs vam començar a treballar el mes d'octubre, es va fer la primera assemblea i actualment som 7 membres actius que formem la comissió organitzadora i a part per fer totes les activitats, propaganda, etc, comptem amb 70 voluntaris que formen l'assemblea de Decideix Llavaneres perquè funcionem de manera assembleària. I és difícil trobar gent que es vulgui així unir a vosaltres, que, perquè clar, tot és voluntari, no? És tenir moltes ganes. Evidentment, la consulta, com bé sabem, és una consulta popular que neix de la iniciativa privada i no disposem de cap mena de fons públic que ens financi, per tant ens hem de buscar nosaltres pues, tota la finançació que podem necessitar, els diners que necessitem per fer pues, tota aquella publicitat i les paperetes, etc. I ens ho hem de finançar nosaltres. Això ho aconseguim pues, mitjançant merchandising, donatius de la gent, etc. I els voluntaris són els que ens ajuden i ens aconsegueixen aportar pues, els diferents ingressos que tenim, no? Esteu vinculats a algun partit polític o heu intentat que deixar això al marge? No, nosaltres sempre hem dit des del principi que la comissió de Decideix Llavaneres neix de la societat civil. Una altra cosa és que hem obert la porta a tots els partits polítics perquè assisteixin a les assemblees, etc, però de totes les ideologies, perquè nosaltres som una comissió que fomentem la votació. Llavors volem la màxima participació possible i si els partits polítics venen a les assemblees, etc, doncs donem una pluralitat. Però la comissió en si neix de la societat civil. Clar, perquè a vegades hi ha gent que no ho veu clar, no? Que es pensa que les plataformes aquestes busquen el sí. No, el que busqueu és que es vagi a votar. El que nosaltres volem és la màxima participació possible. Mm. Val? I de fet, els membres de la comissió, els 7 membres de la comissió, tots 7, no tenim res que veure amb cap partit polític. El que, com ha comentat l'Edurne, hi ha membres dins de l'assemblea pues, que seran simpatitzants o afiliats o votants de qualsevol partit polític, però evidentment això està obert a tothom. Però nosaltres no ens definim cap a una postura de votació al sí o al no o al blanc, sinó que el que demanem és, i el que busquem, el nostre objectiu és la participació de tots els ciutadans. I quins actes organitzeu? Perquè clar, per donar a conèixer el dia de la votació s'ha de fer, doncs, com heu dit, merchandising, donar a conèixer la gent, fer tríptics, no? Què és allò que heu organitzat o que ja heu fet i que properament fareu? Doncs el primer acte així gran que vam fer va ser col·laborar amb la Marató de TV3 en els actes que es feien a Llavaneres i el dia 31 de gener també vam fer la presentació oficial que va venir l'Andreu Major, que és alcalde d'Arenys de Munt, a padrinar l'acte, i també hem organitzat dos xerrades, una amb la plataforma Proseleccions Catalanes i l'altra ahir mateix amb el Cercle Català de Negocis. De moment, com a actes, això és el que tenim programat, però a part també volem fer una bustiada, que, o sigui una carta a tots els domicilis de Llavaneres, i també trucades, perquè pensem que és molt important el contacte directe, més que fer grans actes, parlar directament amb la gent i explicar-los que és la consulta i tal, perquè es moguin i vinguin a votar. Clar, perquè és el que sempre diem, no? El fet de no ser vinculant pot ser que la gent pensi, doncs no hi vaig, perquè com que igual no serveix per res, però clar, no és això, és simbòlic, és un primer pas, no? Sí, aviam, el fet d'aquestes consultes el que estan buscant en si és donar a conèixer quin és el sentiment general de que ens podem trobar arreu del país. El no anar a votar pues, passa com en qualsevol referèndum o en qualsevol elecció i tal, pues, que la teva opinió, la teva decisió no és tinguda en compte. No obstant això, nosaltres insistim, el que busquem és la màxima participació possible. No? És cert que el no ser vinculant, els nivells de participació que podem esperar pues, seran inferiors als que hem registrat a les últims referèndums de l'Estatut, per exemple, o qualsevol altre, o a les eleccions mateixes. No? Vau ser a Arenys de Munt el dia que es va fer la consulta o el desembre vau estar en algun poble per poder veure com ho feien, aprendre... Heu après d'ells?
Sí, evidentment hem après i al mes de desembre ens vam dividir, vam estar a Vilassar de Dalt, vam estar a Argentona, vam estar a Arenys de Mar, vam estar a diversos pobles, no? I lògicament això ens ha ajudat molt, inclús estem en contacte permanent amb membres de les comissions d'aquests altres pobles del voltant nostre per aprendre i perquè ens assessorin i perquè ens ajudin, no? I intentar evitar aquells problemes o aquells errors que ells han patit, no? I espereu molta participació el dia 28 de febrer o en quina xifra? És difícil, no?, dir un número de participació, però en quina xifra penseu que us podeu moure a Llavaneres? Bueno, no hem pensat una xifra, perquè és com dius tu, és molt difícil. Potser si fem un 10-20% o ens movem amb les xifres que hem fet altres pobles, però bueno, el que volem és que vingui la gent a votar, i encara que només vingui una persona hi haurà valgut la pena fer l'esforç de la votació. Tampoc, com has dit abans, és una cosa simbòlica i l'important al fi i al cap és fer-ho. O sigui, mourem el que faci falta perquè vingui la gent a votar, però si no aconseguim un 20% tampoc passa res. L'important és fer el fet i que la gent sàpiga que s'ha fet i que es mobilitzi. I on posareu les urnes? Ja ho teniu decidit, això? Sí, ara no. Les urnes, evidentment, com ja sabem, no es poden col·locar a llocs de titularitat municipal, però tenim el casal de Llavaneres, que és de titularitat privada, és un centre social d'una entitat privada, i ens han cedit els seus locals tant per fer les reunions, que la comissió ens reunim cada dilluns al vespre, ens reunim en el casal, i ens cedeixen la sala polivalent que tenen per celebrar les eleccions. Allà col·locarem les cinc meses electorals. A més això, farem unes meses itinerants, els dies previs, per poder facilitar el vot anticipat a aquella gent que el dia 28... preveguin que no els anirà bé a votar o que no hi serà. D'acord, doncs ja ho hauríem de deixar aquí. Gràcies a tots dos per haver vingut, tant a tu, Josep Tiana, com a tu, Edurne Vega. Que vagi molt bé, molt d'èxit, i us animem doncs a treballar, i el dia 28 vindrem a veure-us, a veure com està anant la jornada electoral. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.